Sí, conseller, responent a una pregunta de Ciutadans, la seva conselleria va confirmar la seva voluntat de continuar imposant multes lingüístiques als comerços de la nostra comunitat per no rotular, com a mínim en català, els noms dels negocis, atacant directament la llibertat d'empresa i la llibertat lingüística personal de molts comerciants, petits comerciants, molts d'ells autònoms, que no tenen fàcil assumir ni econòmicament ni moralment una imposició d'aquest tipus. Catalunya és innovadora, innovadora en aquesta fórmula d'imposició, doncs som un exemple únic a tota Espanya i a tota Europa. Així, l'any 2015, tal com diu el balanç d'actuacions de l'Agència Catalana de Consum, les sancions per vulneració de drets lingüístics van incrementar-se en una quantia d'un 173% i van ser les quartes en número d'actuacions per sobre d'altres conceptes, com per exemple les sancions per incompliment d'obligacions d'atenció als consumidors. Tenim una Agència Catalana de Consum més preocupada en sancionar aquells que lliurement decideixen posar al seu forn de pa panaderia que en conèixer si aquell forn de pa compleix les seves obligacions d'atenció als seus clients. És un despropòsit. Senyor conseller, continuaran vostès imposant càrregues injustes i necessàries a petits comerciants, molts d'ells, emprenedors i autònoms, obligant-los a treballar per pagar els seus objectius ideològics? Gràcies, diputat. Respon el conseller d'Empresa i Coneixement, senyor Jordi Baiget. Gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, a la seva pregunta jo li responc. El govern continuarà aplicant la llei 22/2010 de 20 de juliol del Codi de Consum a Catalunya, que protegeix els drets lingüístics de les persones consumidores i usuàries d'aquest país i que, com fan a tots els països d'Europa, com es fan i com preveuen totes les directives comunitàries, que exigeix aquesta llei que perquè els consumidors puguin estar protegits també amb els seus drets lingüístics i amb els seus drets d'opció lingüística, com a mínim, almenys hagi estat rotulat en català. Té la paraula el diputat. Senyor conseller, sap vostè que això que diu no és veritat, però el convidem a exercir un senzill i molt reconfortant exercici. Parli amb els comerciants sancionats i dediqui uns minuts a intentar justificar-li la multa imposada. Li podrà explicar quins beneficis suposa pel seu negoci utilitzar una llengua o una altra al seu rètol i com això millora el producte que consumeixen els seus clients? O la utilitat d'imposar una multa que els suposa perdre els beneficis de setmanes del seu treball? Potser portar tants anys transitant per càrrecs públics els ha allunyat de la realitat d'aquells que ja fan suficients sacrificis cada dia com per haver de pagar també obsessions polítiques. Senyor Baiget, tindran el suport de Ciutadans per millorar el codi de consum i eliminar les sancions lingüístiques, però també la més clara oposició a seguir la política lingüística que els ha marcat clarament el retrògrad manifest COINE. Poden escollir, però recordi, hi ha dos grans enemics d'una llengua, aquells que la proveeixen i aquells que, com vostès, la imposen. Té la paraula el conseller. Miri, si hi parlem amb les persones i amb els comerciants que se'ls imposen les sancions, que mai no s'imposa una sanció a la primera visita que s'hi va. Primer, s'hi va, es mira si incompleix o no incompleix la llei. Si torna a anar, es mira si ha canviat. I a la segona o la tercera vegada s'inicia un procediment que pot portar a un expedient i que pot acabar amb una sanció. Però miri, això a vostès, el compliment de la llei, no els importa. Amb aquesta pregunta... Vostès, el que deixen clarament a la vista són les intencions amb les que van néixer com a formació política, que no són altres que intentar separar una societat en funció de la llengua que parlen o bé procurar crear problemes lingüístics allà on no hi són. Vostès, la seva principal voluntat és situar la llengua pròpia d'aquest país en una situació en segon nivell i en marginació. I amb això els dic que hi fracassaran. Com han fracassat els intents, per exemple, els intents de comprar famílies amb 6.000 euros perquè canvien d'un lloc a un altre per una escolarització en castellà. Ha fracassat. I escolti,
El codi de consum defensa a tots els ciutadans d'aquest país, com ho demostra els 40.000 tenidors de preferents que gràcies a l'actuació del codi de consum han vist i han retornat la seva inversió i el seu capital. Aquesta és la preocupació que fa l'Agència Catalana de Consum en bé de tots els ciutadans, com també amb les clàusules sòl i com també amb l'índex de referència hipotecària. Aquestes són les actuacions principals que fa l'Agència Catalana de Consum per defensar els consumidors de Catalunya. Gràcies.